d'aquesta manera, bàsicament és perquè la junta sortint el va enredar. Li deien coses que després no complien. És el pitjor que es pot fer amb un jugador. La meva relació amb el Leo s'ha basat en la confiança i s'ha basat en la credibilitat. Què em passa? Que per parlar amb el Leo, per fer-li una proposta, necessito tenir l'autoritat que té el president del Barça per fer-li la proposta. I la proposta que li faci, el Leo segur que pensarà aquesta proposta me la compliran. I té tota la raó per estar emprenyat. Ara, clar, què passa? Que ara ja no hi són, però encara li durà. A la noix encara li durà. Es veu perquè tots volem veure el Leo un altre cop somrient. Això no s'ha produït encara. I clar, jo crec que si espera la proposta del nou president del Barça, i tant de bo sigui jo, tornarà a somriure. El Leo esperaria, perquè, a veure, hi ha ofertes que poden posar-te molts diners a sobre la taula, altres que et poden fer jugar amb companys que has tingut i que t'agradaria tornar a jugar per ser competitiu, i altres que poden combinar tot. I altres que poden combinar que pugui jugar amb altres persones o altres futbolistes que hi vegi que serà un equip molt competitiu. Jo crec que la visió del Leo, si jo fos ell, diria, bueno, m'espero, a veure què em proposen. Per què? Perquè torno al principi, s'estima el Barça, sap el moment que estem vivint, sap la importància que té ell pel club. O sigui, el meu model, quan dic presidencialisme, és que hi ha moments del club com aquest que requereix intervenció de la junta directiva i del president. Requereix que el president i la seva junta directiva s'arremanguin, marquin les línies d'actuació i, per tant, estableixin un lideratge fort. El lideratge fort és absolutament necessari, perquè si no ens anirem a una taviesa que un cop hagi començat ja tot això ja ens hauran fet 4 gols. Per tant, ara en aquests moments el club requereix un lideratge fort. I en aquest sentit el meu model és el que proposa. I que els directius, el president, siguem els primers que ens arremanguem, agafem la maleta i comencem a vendre una altra vegada l'entusiasme pel club. Penseu que amb el Sandro hem passat d'una relació molt bona en el 2003, després es va malmetre aquesta relació, ell va tenir un problema molt gros, que no li desitjo a ningú, i jo crec que desproporcionat, i en aquest sentit vaig fer el pas per dir, mira, escolta, jo m'oblido del que ha passat, espero que tu també, mira endavant, ànim, perquè aquesta situació no és agradable, i punt. I a partir d'aquí, doncs, bueno, s'ha arreglat, diguem-ne... Sempre tenim el punt aquell que hem estat bé en un temps de la nostra vida, no? I, en fi, la vida és curta com per tenir unes situacions desagradables.